Bona tarda, gràcies per haver-me convidat. Ara li preguntava a Clara, m'heu de presentar o me presento? Diu, presenta't tu, que sempre és algo estrany, però bueno, doncs jo em dic Montse Castellà, vinc de Tortosa, i en esta professió meua, que és la música, evidentment hi ha masclisme a tot arreu, però sempre intentem destacar los micromasclismes, perquè són aquells que sembla que passen com a més desapercebuts, no? És a dir, jo que vinc de la música i em vaig amunt i avall a la meva furgoneta, a la meva guitarra, sovint arribo als llocs, aquí no, per sort, arribo als llocs i et diuen, ai, vens tot sola? Ah, i conduixes tu? Ai, montes lo bafle, tu? Estes coses són les que no haurien de sorprendre. Per tant, lluitem contra els masclismes grans, però també contra aquests petitets perquè deixen de ser d'aquells del dia a dia. Vos vull fer un parell o tres de cançons per cloure l'acte. Començant en un poema de Miquel Martí i Pol, tots els seus són bons, vigents sempre. Evidentment, quan una cançó, quan un poema parla d'amor, sempre té vida, però quan parla d'una reivindicació i d'una revolució, diguéssim que acaba tenint com a cicles. Ell, Miquel Martí i Pol, en això era un gran expert, i en esta cançó, en este poema que es diu Ara és demà, em va semblar que tenia vigència absoluta en els temps que estem vivint com a país. Fa 100 anys de la Revolució Russa, el Festival Barnasants ha volgut fer un homenatge en aquell moment històric que, malgrat les seues mancances i coses a millorar, va suposar un abans i un després
en la lluita pel socialisme i pel feminisme, gràcies a una figura que, com que era dona, va passar una miqueta desapercebuda en el pas dels anys, que era Alexandra Kollontai. I és per això que el director del Festival Barnasants ens va encomanar quatre cantautores, Sílvia Comes, Meritxell Gené i Bet Nadal i jo mateixa, crear l'espectacle d'inauguració del Festival Barnasants sota el nom de Les Kollontai, que era molt apropiat per la causa. Ara us vull fer un parell de cançons pròpies també, però que formen part d'aquell espectacle, potser alguns l'heu vist, m'havíeu comentat, i la que us vull fer primer de les dues que formen part de Cançons Violetes, que és l'espectacle de Les Kollontai, del qual formo part, és una cançó amb textos de diferents autores, Rosa Regàs, Clara Campoamor, Marina Garcés, la filòsofa, Catherine Albert i la mateixa Alexandra Kollontai. Perquè n'hi ha tantes, perquè m'he ficat cadascuna una petita estrofa dins d'una cançó popular de Tortosa que es diu Lo Fandango, tortosí, i que nosaltres vam retitular Lo Fandango del Compromís, i que té unes reminiscències àrabs que per algo som la Catalunya Nova. Els nostres drets diran segles, no han estat defensats, obediència i submissió a governs i religions. Molts homes encara ens veuen com mares, esposes, criades en qüestions de creació. Si ens anem en llums veus és fort, en un gran amb llibertat, i això no es condolirà. La palma del millor, la riquesa i el valor, el valor inapropiable de les coses i persones. Just és la cançó que clou el nostre espectacle amb Les Kollontai i que Clara em va demanar específicament aquesta ja havia de ser, que no patisques, que ja la tenia apuntada igualment. Això vol dir que mos l'havia vist. És una cançó que se diu, ja el títol gairebé ho diu tot, que és Revolució, i parla dels temps que estem vivint i de com hi ha un camí no gaire lluny que mos durà on sempre han volgut. Que no pot ser, que el destí no
Ja se suposa que en aquesta cançó havíem acabat, doncs ja me'n podem anar cap a casa. Gràcies a totes i ja ho sabeu, com vulguésseu, Riu Avall, Montse Castellà. Bona tarda. Això no estava a l'escaleta, però per fer-ho una mica més formal només em diuen que doncs, gràcies a tothom per haver vingut, que ens veiem a cada dia, totes les cares són molt conegudes i doncs, com deien, des d'avui comencem a instruir-nos i a fer avançar aquest projecte dels municipis feministes d'una forma verdadera i que sigui una experiència real d'aquí poc temps. Fins ara, gràcies.